Avui farem unes pomes al forn farcides amb xocolata. Necessitem pomes, suc de pomes, sidra o aigua, galetes, xocolata negra i bastonets d'ametlla. Preescalfem el forn a 200 graus centígrads mentre preparem les pomes. Traiem el peduncle i tallem la part superior. Les buidem sense foradar la part inferior. Preparem el farcit triturant les galetes amb la xocolata. Després ho barregem amb l'ametlla. Farcim les pomes i les tapem amb la seva part superior. Fixem aquestes dues parts amb uns escuradents. Afegim el suc de poma o l'aigua a la safata. Ho fem coure al forn a 200 graus centígrads uns 40 o 50 minuts, depèn de la mida de les pomes, al terç inferior del forn. Les servim encara tèbies i també les podem acompanyar amb gelat, amb nata o amb alguna galeta. És una petita variació de les pomes al forn que a casa ens agrada molt.